Salutacions, amics, el dissabte 4 de novembre, a Cabrera de Mar, a l'Embalat Municipal, a les 7 de la tarda, es representarà el musical Només cal voler-lo sentir. És una adaptació del Petit Príncep, musical que ens porta a Cabrera de Mar la companyia de teatre Clifford. Benvinguts. Tenim a la Georgina i a l'Arnau. Bona tarda. Hem de dir que aquesta representació és en benefici de la Fundació Altaia, que és una fundació per millorar l'atenció a joves i infants. Després la Georgina ens explicarà una miqueta més exactament què és. I per parlar de l'obra, doncs, tenim a la Georgina Vidal i a l'Arnau Gomis. Són cofundadors de la companyia. La Georgina, a més, ha fet la direcció escènica i l'Arnau la direcció musical i coreògraf... coreògraf... Veure, dic-ho tu? Coreogràfica. Això, coreogràfica, costa, eh? Sí. Coreogràfica i, a més, és actor. Exacte. Benvinguts a la ràdio. És un plaer tenir-vos aquí amb nosaltres. Més per nosaltres. Expliqueu-me una miqueta, abans de posar-nos en matèria, expliqueu-me una miqueta, qui és la Georgina? Bueno, doncs jo... Aviam, per on començo? Jo he estudiat direcció de cinema, per tant, direcció, però cap a una altra banda, no? I, bueno, quan el vaig conèixer amb ell, doncs ell, ja us en parlaré després, però ell està més format cap al teatre. I anar parlant de teatre, doncs mira, al final vaig dir, mira, per què no provo de, en aquest cas, doncs centrar-me en el teatre i dirigir una obra de teatre, en aquest cas un musical, a més, que encara poder comporta més feina. I mira, doncs ens vam llançar a la piscina, vam decidir crear la companyia de Clifford i doncs vam començar amb aquest musical de caire benèfic, Només cal voler-lo sentir, i mira, doncs ara aquí estem amb el musical fent una petita gira. I Arnau, tu, qui ets? Jo, qui sóc? Jo des de molt petitet he estat molt involucrat en el món de la cultura, sobretot, i vulguis o no vulguis, el teatre és cultura. I llavors, mica en mica, em vaig anar fent gran, vaig fent teatre, vaig anar fent diferents musicals, fins que va arribar el moment que després del batxiller havia de fer alguna cosa. I vaig acabar caient a Manresa, perquè jo originàriament sóc de Reus, però vaig acabar caient a Manresa especialitzant-me en interpretació teatral, que això engloba molts tipus de diferents coses a les arts escèniques, passant per la dansa, el cant, el teatre, entre d'altres. Llavors, el mateix que la Georgina, ens vam trobar un dia i vam dir, i per què no? Llavors, ens vam tirar un davant, vam decidir fer el Petit Príncep i tot el que ha comportat tots els mesos que portem fent fenya ja. Mira, què us sembla si abans de posar-nos a parlar del musical aquest que vosaltres heu creat, expliqueu una miqueta què és la Fundació Altaia, perquè el musical, recordem a la gent, que és per un fet benèfic en aquest cas. Qui ens ho explica? Sí, bueno, si voleu us ho explico jo. Sí, tant que sí. La Fundació Altaia és una fundació que treballa juntament amb l'Hospital de Manresa, en aquest cas l'Hospital Sant Joan de Déu, i bueno, també amb el CESAM, que està tot lligat, que és l'hospital, diguem, el centre de dia per... Bueno, tot el que és el tema psicològic, psiquiàtric també de l'hospital, que és una part, bueno, un edifici a part, no? I doncs bé, doncs aquesta fundació el que fa és treballar per millorar les condicions de l'hospital en tots els àmbits. En aquest cas, nosaltres ens vam posar en contacte amb ells per treballar dins de l'àmbit d'infants i joves. I bàsicament el que es fa, bueno, amb això, no? Doncs és millorar les condicions de tots aquells infants i joves que, pel motiu que sigui, han de passar una llarga estància a l'Hospital Sant Joan de Déu de Manresa. I bé, doncs, falten molts recursos, com a tot arreu, i mai està de menys ajudar. Molt bé. El musical aquest, com se us va acudir fer el Petit Príncep? Doncs, tot va començar de quan vam plantejar crear la companyia, vam dir, què fem? On ens llancem? Llavors, donant toms i molts toms, vam arribar a fer el Petit Príncep, o fer l'adaptació del Petit Príncep, perquè és un musical que engloba totes les edats, allò que diuen que l'obra de teatre és de tal a tants anys, doncs aquest és un musical que pot tant ser per 0 anys com per 20 com per 90. Llavors vam decidir fer aquest musical per intentar englobar el màxim d'edat possible a diferents edats de tothom, perquè així també podríem veure les reaccions que podia tenir cada persona.
perquè és una cosa que tenim molt clara des d'un principi, de que aquest musical, quan tu surts de veure'l, les sensacions que tens tu són úniques i no trobaràs a ningú que tingui les mateixes sensacions que les teves. Pot ser que surtis molt feliç, pot ser que surtis molt trist, bueno, esperem que ningú surti trist i que ningú surti enfadat, però és això, les emocions que comporta aquest musical per cada persona és totalment diferent. Llavors vam dir, doncs tirem per aquí i aprofitem, i gràcies a aquestes emocions que hem tingut durant les diferents representacions que hem fet, ens ajuden a seguir endavant i veure que la gent li està agradant i que pensa totalment diferent un que l'altre. Clar, de fet, és bastant atrevit fer El petit príncep amb el sentit de que és una història i un llibre que ha estat, doncs, que qui més qui menys l'ha llegit, hi ha moltes versions i moltes coses, vull dir, us heu atrevit amb una cosa força gran. Sí. Què us ha implicat el muntatge? O sigui, quant temps heu trigat a preparar el musical? Doncs que vam portar des del... Si comencem a pensar, des del primer dia que vam dir fem El petit príncep, estem parlant de poder més de febrer-març. Sí. Que va ser quan ella, perquè ella va fer tot el tema guionatge i tot, a febrer-març. Quan teníem tot ben plantejat, què volíem fer, què no, amb els actors havíem començat a finals d'abril, principi de maig, molt tranquil, i llavors el mes de juliol i agost va ser quan va arribar tot l'equip, tot el que és sonorització, il·luminació, vestuari, etc. I llavors vam dir, vale, queden 2 mesos, ens posem en sèrio. Però si comencem a calcular això, a finals de gener, principis de febrer, i poder diria principis de gener i tot, sí. Ja fa bastant. Clar, suposo que a l'hora de convertir una novel·la en un musical té els seus intríngulis. Com ho has gestionat tot això? Clar, nosaltres el que teníem molt clar quan vam començar a parlar-ne és que, com que volíem que fos un musical benèfic i en aquest cas dedicat a infants, volíem que fos un musical que la gent ja es conegués, que la gent ja s'estimés i que fos un conte que els nens també ja es coneguessin. Llavors, doncs, per això va ser fàcil al final la decisió. Vam tirar per aquí perquè també és un musical que a nosaltres ens agrada molt. I bueno, doncs a l'hora de... Jo el que vaig fer va ser... Jo ja m'havia llegit el llibre, vamos, me'l sabia de memòria, però me'l vaig tornar a llegir. També, per suposat, hem vist el musical de l'Àngel Llàtzer i el Manu Guix i la Perla 29. I bé, doncs jo el que vaig fer, tampoc volíem fer un plagi ni molt menys, llavors vam fer com la nostra perspectiva de la història, que al final no deixa de ser la història del petit príncep, però des de la nostra perspectiva i el nostre punt de vista. Uh-huh. Quants actors surten a l'escenari en aquest musical? Surten 6 actors, però el graciós és que en total són uns 30 personatges. Llavors, clar, aquests 6 actors pobres han de córrer a fer canvis de vestuari i sí, és un repte. La gent que el vingui a veure, quanta estona estarà al teatre? Doncs mira, hi ha un entreacte d'uns 10 minuts aproximadament, 10-15 minuts, i comptant l'entreacte són 1:45, 2 hores. Uh-huh. I Arnau, no et lliures, també et faig preguntes. La direcció musical i coreogràfica, com l'has gestionat? Perquè realment, bueno, suposo que els actors que heu triat, doncs, ja tenen gràcia per ballar, perquè... Sí, bueno, ens hem trobat de tot, la veritat. Jo des d'un principi tenia una idea, que després la vaig compartir amb la Georgina i vam intentar tirar l'hora, però la meva idea principal era totalment diferent a la que podrem veure el dia 4, perquè jo volia cosa més coreogràfica, molt més mogut, però hi ha actors que se'ls dona molt bé ballar i actors que han fet molt de sacrifici, moltes hores per ballar. I jo estic molt content l'esforç que han fet i el resultat que hem trobat, perquè és preciós. Però jo vinc a dir que no hagués estat possible tot aquest rang coreogràfic i musical, a part de sense la Georgina, a 2 persones, que són 2 actors, que són el Ferran i la Sabina, perquè gràcies al Ferran vam poder que sortís tota la veu possible i totes les harmonies possibles en les cançons, i gràcies a la Sabina perquè moltes coreografies, o part de les coreografies, m'ha ajudat a muntar-les, perquè clar, estàs portant una companyia, ets director de moltes coses,
a part ets actor, arriba un moment que tens molta feina a sobre i necessites delegar una miqueta. Llavors jo els estaré agraïts tota la vida d'aquesta ajuda, però ha estat una aventura molt maca perquè jo mai ho havia fet. Jo les úniques coreografies que havien estat va ser per un espectacle vaig fer a Manresa i justament aquí Cabrera de Mar vaig fer el Ball de les Gitanes d'aquí i llavors quan em van plantejar aquesta opció vaig dir doncs tirem endavant, vaig necessitar ajuda perquè l'ajuda és bona i aquí estem. Posem-nos una altra vegada amb el balló. On podem comprar les entrades? Doncs les entrades ara de moment estan a la pàgina web de Gaudeix Cabrera. Nosaltres de tant en tant també les anem penjant al nostre Instagram, el link, per qui, bueno, qui les vulgui trobar fàcilment, no? I en cas que arribi l'últim dia, que és el 4 de novembre, l'últim moment, i encara no hagueu pogut, pel motiu que sigui, comprar l'entrada, estarem allà a taquilla amb les entrades que quedin, venent bé, fins que s'esgotin. Que tant de bo. Hem de dir a la gent que no es refiï, que n'hi hagin, eh? Clar, perquè exacte. Cabrera de Mar el teatre ens agrada molt sí, i potser sí. No en queden, eh? Sí, sí, que sí, no. Sí. No es pensin que arribaran i potser no n'hi hauran, eh? O sigui que tothom que vulgui, no, que no s'ho vulgui perdre, que entri al web de Gaudeix Cabrera i faci la seva reserva. Com... A mi m'agradaria saber això que abans has dit, Arnau, que la gent no surt amb les mateixes sensacions. Quin feedback heu vist per això amb la gent i amb els nens? Perquè suposo que també deu ser molt diferent la visió que surt un exacte. Nen que la que surt sí, una persona més totalment. Gran. Què us ha arribat? Doncs ens ha arribat de tot. Ens ha arribat des de coses positives a coses negatives, amb crítica constructiva, sempre, perquè el món del teatre sempre es anà amb crítica constructiva, però sempre estem oberts a tot. Hem tingut la sort de als llocs on hem actuat, hi havia gent que venia de bueno, vinc perquè som amics o perquè sí, i ens ha sortit dient que ha vist un musical professional. I no és que ho diguem nosaltres, eh? O sigui, la gent de fora ens ho diu. A part de que hi han hagut crítiques per millorar i que ens han ajudat a millorar, però jo el que em quedo amb una frase de quan vam fer el bolo a Reus, el dia 14, em quedo amb una frase d'un nen, d'un amic de la meva família de tota la vida, que em va venir i em va dir, Arnau, que sàpigues que és el primer cop a la meva vida que veig el meu pare emocionar-se de veritat. I clar, que et diguin aquestes coses, dius, és que ha agradat, tant com a grans com a petits. I és molt maco veure com un nen... durant tot el musical està cantant les cançons, com un pare o un adult s'emociona, riu. Jo sempre dic una frase a la gent que ens ve a veure, que és, hi ha una norma, bueno, n'hi ha dues. Una és passar-ho bé, que és el que toca, i l'altra és que és obligatori portar papers, mocadors, perquè et pots tant com emocionar com et pots pixar de riure. Llavors, és una norma que nosaltres sempre diem. Clar, a l'hora d'això que deia Georgina, de que són 6 actors però que fan 30 no sé quants personatges, déu-n'hi-do el complicat que ha de ser per, bueno, per vosaltres dirigir, però per als que estan dalt de l'escenari, en aquest cas tu també, sí. Fer tots aquests canvis, com ho ha viscut? Com creieu que ho han viscut els actors? Bueno, i si ens ho expliques tu ja ho sabem segur. Primer la visió de direcció. Sí, clar, la meva visió és que al principi va ser complicat perquè al final hi ha algun actor que té personatges molt diferents l'un de l'altre, llavors han de jugar papers molt diferents i han de canviar totalment la manera de ser, la manera d'actuar. I com també en el terme de vocal, perquè tenen més d'una cançó, aquests personatges tenen cançons i són de registres molt diferents i alguns, clar, et fan una cançó supergreu i llavors la següent és superaguda i han d'anar canviant constantment. I bueno, a part que també a part d'actuar i els canvis de vestuari que són molt ràpids alguns i de perruqueria, també hi ha els canvis d'escenografia que no són fàcils i en alguns ells també col·laboren, vull dir, que estan amb tot i se'ls agraeix molt al final perquè són actors que jo crec que són multidisciplinars i això al final jo crec que és el que els fa bons actors. Jo ara amb la perspectiva d'un actor estic totalment d'acord amb ella, però vinc a dir que jo tinc canvis de vestuari, jo en total faig 4 personatges, però hi ha una actriu que, si no m'equivoco, en fa 7, si no vaig malament, i té canvis molt dràstics,
però me'n recordo els primers dies que ho passava molt malament. Jo, sobretot, tinc un canvi molt ràpid de 30 segons per canviar-me sencer, o sigui, em quedo despullat davant de tothom, com aquell qui diu, per tornar-me a vestir, i al principi es passava molt malament, els assajos eren molt difícils, però ha arribat un moment que ja és una rutina, que tu saps que després d'aquesta cançó has de sortir corrents perquè l'Helena, l'Andrea, la Georgina, la Sabina, tal i tal, t'han de canviar sencer. I la perspectiva dels altres actors és el mateix, ho viuen tan intensament i ho han viscut tants cops que ja és una rutina que ja tu els hi canvies i et maleeixen els ossos. Sí. Clar, bueno, perquè és el que dius tu, no? Com que ja ho teniu tot tan cronometrat que si canvien alguna cosa, què ha passat ara? Sí, sí, aquí per exemple va ser a Oliana, amb un dels canvis que vaig tenir jo, m'havien de maquillar i es van passar de maquillatge, hi va haver un problema amb el maquillatge, vaig sortir tard perquè tenia el maquillatge corregut, o sigui, va ser... Són problemes que poden sorgir, bueno, sí, però que és el risc de tenir canvis ràpids i canvis tan bruscos. Mm-hmm. Però bueno, suposo que se solucionen i la gent... Sí, i sí. Hi ha fallos d'aquests que la gent no se n'adona. No, ho sabeu vosaltres, que esteu allà, què està passant? Però que la gent que estem veient-vos no sabem si aquell canvi ha de ser en 30 segons o en un minut, saps? Sí. No, i la gent, el que... Sí que hi ha canvis, ara faré un petit spoiler, que se'n diu, que a cada població on anem hi ha coses que són úniques d'aquell poble. Ah, això és molt xulo. O sigui, hi ha moments en l'espectacle que són únics de Cabrera, que es farà esment de coses de Cabrera, de... Bueno, de sí, coses, sí. És que no es pot dir gaire cosa. No, no ho diguis, no. Si ho volen saber, el dia 4. El dia 4, a les 7 de la tarda estarem allà. I és, també molta gent, hi ha hagut gent que ens ha vingut a veure totes les funcions i ens ho diu, ostres, és molt bonic aquest canvi de que Reus ho feu d'una manera, Manresa ho feu d'una altra i possiblement, no, i segurament a Cabrera farem una altra cosa. Quantes vegades heu representat ja? Ara de moment 4 vegades. 4, la de Cabrera 5? Sí, exacte. O sigui que està rodat ja una miqueta. Sí, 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 llavors també en tenim unes quantes, fins i tot ja anirem també a actuar per la Marató de TV3. Ah, que xulo. Sí, sí, sí. Que bé. Doncs no sé si em descuido de preguntar-vos alguna cosa més que vosaltres hi vulgueu afegir. Jo vull afegir una coseta. Doncs vinga. Que hi ha un dels moments en l'espectacle que fem un acte reivindicatiu i que creiem que és molt necessari de que la gent vagi al teatre i més a Cabrera, que sou poble de teatre. Sí. Perquè jo quan vaig arribar a Cabrera em van dir, som gent de teatre. Sí, sí. I jo els vull dir a tots els amics i companys dels Macabres, de Cabrera Espectacle, que són íntims ja, que vinguin, que s'ho passaran molt bé i que recordin sobretot que el teatre és cultura i la cultura és vida. I sense la vida no estaríem aquí. Doncs tu vols afegir alguna cosa, Georgina? Bueno, jo només que espero que ens vinguin a veure, que crec que realment crec que s'ho passaran molt bé, crec que és un musical molt acollidor i molt familiar i és una bona manera de passar una tarda en família i amb amics. Doncs nosaltres des d'aquí també emplacem a tots els cabrerencs i els que no ho són, perquè com que això anirà penjat al YouTube ens pot veure molta gent, que el dia 4 no es perdin, només cal voler-lo sentir i que a més de disfrutar molt col·laboraran amb una bona causa. I res, doncs fins la propera i que sapigueu que Ràdio Cabrera és vostra i que sempre que necessiteu fer difusió d'alguna cosa estem encantats de tornar-vos a tenir aquí. A valtros per obrir-nos la porta. Doncs pues vinga, fins la propera. Merci. Adéu, merci.